Comencem? Vale, ara diré faré silenci, si no escoltarem el que diguem nosaltres el que van a llegir la gent. Comencem per Colòmbia. Colòmbia és un estat de l'Amèrica del Sud que va aconseguir la independència al 1810. En el territori ocupat del Virreinato de la Bolsonada es va convertir en una república federal, la Gran Colòmbia, que separaria en 1830 en Venezuela, Quito, actual Ecuador, i Cundinamarca, l'actual República de Colòmbia. I més a prop, Pereira, capital del departament de Risaralda, la ciutat sin puerto, la Perla de l'Otuno, la Querendona, Trasnochapora i Morena. Són alguns dels noms que rep aquesta ciutat de Colòmbia, capital del departament de Risaralda, que forma part de l'eix cafeter colombià, regió de singular bellesa. Ja escoltarem a Liliana, que ella és d'allí de Colòmbia. Frente al pelotón de fusilamiento, el coronel Aureliano Buendía había de recordar aquella tarde remota en que su padre lo llevó a conocer el hielo. Macondo era entonces una aldea de 20 casas de barro y caña brava construida a las orillas de un río de aguas diáfanas que se precipitaban por un lecho de piedras pulidas, blancas y enormes. Como huevos prehistóricos, el mundo era tan reciente que muchas cosas carecían de nombre. Y para mencionarlas había que señalarlas con el dedo. Esta es una poesía de Gabriel García Márquez, que se llama 100 años de soledad. Muchas gracias. Paraguai, país de Sud-amèrica, amb dues regions diferents separades pel riu Paraguai. Una oriental, la més poblada, i l'occidental que forma part del Chaco Boreal. Aconseguí la independència el 1811. Elisabet ve de Caguasú, ciutat situada sobre la serra del mateix nom. El seu nom prové de dues paraules guaraníes, ca, herba o monte, i guasú, gran, és a dir, herba gran o monte gran. Sí, Ay. pero sale enseguida. Es que se la Es que si no, no entendem lo que dice María. Claro. Elisabet, com és de Paraguai, mos llegirà en guaraní. Molt bé. Sí, com és. Teta buena América guape, teta puagua pope, chapulande ya puago. Ay. Chapulande ya puago. Tranquila, tranquila. Chapulande ya puago. Teta América guape, chapulande ya puago. Yo icupape ya puago. Llamo Puajamancha, Paraguay y Tuxajamancha, Paraguay. Y por Ajamancha, Anibema Jamancha, Yacoba y Yahupila Yan de bandera, Tuxajasha, Paraguay, viva Paraguay. Els pobles d'Amèrica en feliç tres centúries un centre oprimint, però un dia superior va sorgir bravo, digue i el centre trenca. Els nostres pares lluitant grandiosos
il·lustraren la seva glòria marcial i trencada adjunta diadema, alçaren el barret triomfal. Paraguaians, república o mart, els nostres valors ens donen la llibertat, ni opressor ni servents encordatges, on regna unió i igualtat. Vale, i ara ens toca Perú. País de Sud-amèrica, llar de la civilització del nord de Chico, una de les més antigues del món i posteriorment de l'imperi Inca, l'estat més gran de la Sud-amèrica precolombina. Va assolir la independència al 1821. Lima és la capital i la ciutat més gran del Perú, el centre cultural, industrial i financer del país. El seu nom ve de la paraula aimara, limac, flor groga. Avui, l'àrea metropolitana de Lima té més de 10 milions d'habitants. I de Perú ve. I de Marco Antonio. Abrió los ojos a las 4 de la madrugada y pensó, hoy comienzas a cambiar el mundo, Dorita. No la abrumaba la perspectiva de poner en marcha la maquinaria que al cabo de algunos años transformaría la humanidad, desapareciendo la injusticia. Se sentía tranquila, con fuerzas para enfrentar los obstáculos que le saldrían al paso, como aquella tarde en San Fernando, 10 años atrás en la primera reunión de los sansimonianos, cuando escuchando a Prosper Infantín describir a la pareja Mesías, que redimiría el mundo, se prometió a sí misma, con fuerza, la mujer Mesías serás tú, de Mario Vargas Llosa, El paraíso en la otra esquina. França. El nostre veí del nord, França, és un estat constituït per una metròpoli i territoris d'ultramar. D'entre tots els estats europeus, França és el més antic en la seva constitució com a tal, sent d'origen un domini reial centrat a l'illa de França amb París com capital. Sylvie ve de Sarleville-Messier, en les Ardenes, ciutat fronterera amb Bèlgica, fundada el 1606 per Charles de González, a qui deu el seu nom, i és també bressol del poeta Arthur Rimbaud. Població famosa per la seva resistència dels pobladors a la invasió alemanya en la Segona Guerra Mundial, cada any celebra un festival internacional de titelles. Dominique ha viscut a Sant Georges de Servois, municipi situat al departament de Maine-i-Loira, a la regió del País del Loira. Compta amb 15 quilòmetres quadrats i vora 650 habitants. Comencem per aquí. Le bonheur d'autrui. Il y a sur terre de telles immensités de misère, de détresse, de gêne et d'horreur, que l'homme heureux n'y peut songer sans prendre honte de son bonheur. Et pourtant, ne peut rien pour le bonheur d'autrui, celui qui sait être heureux lui-même. Je sens en moi l'impérieuse obligation d'être heureux. Mais tout bonheur me paraît haïssable, il ne s'obtient qu'aux dépens d'autrui, et par des possessions dont on le prive. Pour moi, j'ai pris en aversion toute possession exclusive. C'est de don qu'est fait mon bonheur, et la mort ne me retirera des mains pas grand-chose. Ce dont elle me privera le plus, c'est des biens épars, naturels, échappant à la prise et communs à tous. D'eux surtout, je me suis saoulée. Quant au reste, je préfère le repas d'auberge à la table à nous servie, le jardin public au plus beau parc enclos de murs, le livre que je ne crains pas d'emmener en promenade à l'édition la plus rare. Si je devais être seule à pouvoir contempler une œuvre d'art, plus elle serait belle et plus l'emporterait sur la joie ma tristesse. Mon bonheur est d'augmenter celui des autres. J'ai besoin de tous pour être heureux. André Gilles. Hi ha una terra santa intensitat de misèria, desesperança, malestar i horror que l'home feliç no pot pensar-ho sense tindre vergonya de la seva pròpia felicitat. Encara així no pot fer res per la felicitat aliena, ell que no sap fer. Sent dins meu la imperiosa obligació de ser feliç, però tota felicitat em pareix odiosa si s'obté una a un
a costa d'un altre llevant-li les seves possessions. En el meu cas, tinc aversió a totes possessions, a tota possessió exclusiva. És un do de que està feta la meva felicitat i la mort em llevarà com a cosa de les mans. Em privarà sobretot de béns dispersos naturals que s'escapen al tangible i comú a tots lleis i embriagat. Quan a la resta prefereix menjar una posada que en la taula millor servirà el jardí públic al més que va tancat per braç mig. El llibre que no pateix per portar amb mi en meus passejos la decisió més cara. I si haguera de servir a contemplar una obra d'art com més veia fora, més gran seria la meva tristesa. La meva felicitat és la d'augmentar-la als altres. Desitge tots per ser feliços. Mira, la autora de este libro, Raymond Vincent, nació en Francia hace ahora un siglo. Su sensibilidad habla a través de sus personajes, entrañables campesinos, pero también artistas, pintores y poetas que conoció en París. Ellos guiaron su espíritu a un mundo fascinante, la belleza de las palabras. Vous n'êtes pas trop las, grand-mère? Avez-vous soif? Si je ralentissais les bêtes, vous pourriez peut-être marcher un peu. Ça vous ferait du bien aux jambes. Tu n'as pas de temps à perdre, répondait-elle. N'ayez crainte, nous arriverons avant la nuit. Je vais vous aider à descendre. Non, non, continue. Alors, asseyez-vous, j'ai mis la planche exprès. Faut pas rester debout, grand-mère. S'il vous plaît, asseyez-vous. Brusquement, elle renonça à s'entêter. C'est vrai que je suis lasse, avoua-t-elle. En aquest passatge que ha llegit Domi estan viatjant en un carro tirat per bous. Està vostè cansada? Aviat de ser? Si posa els animals al pas, podria vostè caminar un poc. Li aniria bé estirar les cames. No tens temps que perdre, contestà l'àvia. No patisca, arribarem abans que es passa de nit. I ajudaré a baixar. No, no, continua. Bé, però aleshores sega. He posat un tauler expressament. No es quede dempeus, àvia. Sega, per favor. Però, de sobte, renunciar a la seva cabuderia. És veritat, estic cansada, confessar. I es segueix. Molt bé, continuem en Marroc. El nostre veí del sud, el Marroc, està situat al nord-oest de l'Àfrica. És un territori poblat des del temps del Neolític, almenys des de l'any 2000 abans de Crist, testificat pels trets de la cultura capsiana en un temps en què el Magrib era menys àrid del que ho és actualment. Meknès és una ciutat del nord del Marroc. El seu nom deriva del berber Meknassa, nom de la tribu fundadora de la ciutat. Va ser la capital del Marroc durant el regnat al segle XVII de Moulay Ismail, el qual envoltat de muralles. Són notables el Palau, de 1634, que serveix de panteó reial, i la Gran Mesquita. La seva ciutat històrica fou declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO en 1996. Vamos a leer dos partes, dos poesías de un llibre que està escrit i traduït del poeta Ibn Jafaya, que nascut en València en
l'any 1058 i ha viscut fins al 1139. أرض الجزيرة أجبت وقد ندى الغرام فأسمع عشية غرامي الحمام فرجعا فقلت ولي دمع ترقرق فانهما يسيل وصبر قد وها فتضعضع ألا هل إلى أرض الجزيرة عوبة فأسكن أنفاسا وأهدأ منجا وأغدو بواديها وقد نضع الندى معاطيف هاتك الربا ثم أقشع أقلب طرفي في السماء لعلني أشيم سنا برق هناك تطلع. هذا يسير بالتدوير لكل Davant la ferida nostàlgica, davant l'eco del parrupell dels coloms al capvespre, sempre responc vehement. El pla mesclata i exclama desfet la meua enteresa a trossos. Un dia tornaré a la meva terra, Alzira, per calmar les meues penes, per recórrer al meu llit i vagarejar les valls veient com fan ablucions els 100 pis d'aquells tossals amb la rosada, que mai més tard s'envaneix. Així estic, guaitant habit aquest cel, per veure la lluentor d'algun llamp que predica del que és meu. Vamos a leer otro párrafo sobre la inundación, sobre la riada de Alzira, la inundación. فيضانت أخرى في جزيرة شقم لقد أبت بين الرعد والقطر أشتكي بسمعي من وقر وظهري من وقر وها أنا مبلول الجناح من الحياة بصوب ومدعور الفراق في الوكر بدار سقطتها ذمة إثر ذمة فمالت بها الجدران السطل على سطر. He tornat a Alzira, entre el tro que retunya l'oli i els fragells de la pluja als meus muscles, com l'au aturada per l'aigua als pollers trumentalls de la qual des del niu veuen enderrocar-se els murs pel pes dels núvols. Anem a Romania. Romania és un estat del sud-est de l'Europa central. Al llevant és banyat pel Mar Negre. Des de l'1 de gener de 2007 forma part de la Unió Europea. Culturalment és un illot de llatinitat dins d'un oceà eslau. El seu nom ja fa referència a Roma, o bé a la Romània, nom que es donava a la part oriental de l'imperi romà i en època tardana al mateix imperi. Doreta ve de Gierla, que es troba en Transilvània, regió composta per les àrees occidental i central de Romania. Va ser un principat autònom des del segle X fins al 1918, quan es va unificar amb Moldàvia i Valàquia per configurar l'estat romanès. Sí, a segon que la veu que se sent molt baixet. Puede jugar. Sí. Cimitirul cărților uitate. Încă îmi amintesc dimineața aceea când tata m-a dus pentru prima oară să vizitez cimitirul cărților uitate. Ce cerneau primele zile ale verii lui 1945 și umblam pe străzile unei Barcelone prinse sub ceruri de cenușă și sub un soare de abur care se revărsa peste Rambla de Santa Monica într-o ghirlandă de armă lichidă. Daniel, ce ai să vezi astăzi, n-ai să poți povesti nimănui, m-a avertizat tata. Nici prietenului tău Tomas, nimănui. Nici măcar mamei am întrebat eu cu jumătate de glas. Encara recorde aquella alba en què el pare el va dur per primera vegada a visitar el cementeri dels Dies. Oblidat, es tornarà a ver els
1945. Tots dos passejaven pels carrers d'una Barcelona atrapada sota cels de cendra i un sol vaporós que es besava damunt la Rambla de Santa Mónica en una ramblada de coure líquid. Daniel, el que veuràs avui no ho pots explicar a ningú. Em va reunir el meu pare ni a el teu amic Tomàs, a ningú ni tan sols a la mare. Vaig voler saber jo amb un filet de vent. Carlos Ruiz Zafón, l'ombra del vent. Continuem per Armènia. La República d'Armènia o Armènia és un país del Caucas, independent des del 1990, que es va segregar de la Unió Soviètica. Geogràficament pertany a Àsia, tot i que està fortament lligat a Europa, per raons històriques i culturals. Va ser el primer país a adoptar oficialment el cristianisme com a religió, al començament del segle IV. Erevan és la capital d'Armènia, així com la ciutat més gran del país. És una ciutat fundada a l'any 782 abans de Crist, en l'extrem oriental de la planura del mont Ararat, a la vora del riu Ardan. Després de batalles i saquejos, es convertí en la capital de la República Democràtica d'Armènia, després de la Primera Guerra Mundial, i augmentar la seva població amb l'arribada de centenars de sobrevivents del genocidi armeni, expandint-se més al segle XX al convertir-se en la capital d'una de les 15 repúbliques de la Unió Soviètica. Hablar de una poeta armenia que tiene especialmente dedicado el genocidio de los armenios, que es el primer terrorismo del siglo pasado. Voy a dar una frase de un poeta armenio que escribió solamente dedicado del genocidio del siglo pasado, el genocidio del pueblo armenio. Կարծես տնից ելած մի բանդուկ, մի բազմապար, եւ ուզում է կրկին փորվել հայրենիքին, հայրենիքն էր նրա հոգին, երգը։ Կարծես մի թռչուն էր, որ չվելով բանազդավար, ետ էր թվում գիշեր, լույսնի օրիվում, եւ նրա շեմին ականջներ գուն, զինվորների, սարվորների ուրախ կանչը, զույգզարկերի զույգ ողանջը։ Com un pelegrí va deixar la seva casa salvant la vida humana i comença el seu camí cap a un futur desconegut, on l'espera és mínima. Llàgrimes de sang d'una nació sencera i tots els nens no van arribar a néixer. Afegir a faltar la seva terra, plena de sang d'innocents, i se quedà la muntanya bíblica a soles, l'únic testig del nostre dolor. Argentina és un estat de l'Amèrica del Sud, integrat per 23 províncies de l'Argentina i una ciutat autònoma, Buenos Aires, la qual és la capital. Amb una superfície de més de 2 milions de quilòmetres quadrats, és el 8è país més gran del món. La declaració oficial d'independència data de 1816. Arroyito és una ciutat del departament de San Justo de la província de Córdoba. Es començà a formar als acaballs del segle XVIII al voltant d'una capella construïda per l'espanyol José Ignacio Urquía, que actualment compta amb més de 30.000 habitants. Soy gaucho y entiéndame. Sí, eso como es para
Soy gaucho y entiéndanlo. Como mi lengua lo explica, para mí la tierra es chica y pudiera ser mayor. Ni la víbora me pica, ni quema mi frente el sol. Nací como nace el peje, en el fondo de la mar. Nadie me puede quitar aquello que Dios me dio. Lo que al mundo truje yo, del mundo lo he de llevar. Mi gloria es vivir tan libre como el pájaro del cielo. No hago nido en este suelo, donde hay tanto que sufrir. Y nadie me ha de seguir cuando yo remuento el vuelo. Soc gaucho i entenc gaó. Com la meva llengua ho explica, per a mi la terra és petita i podrà ser major. Ni l'escurçó em mossega, ni crema el sol el meu front. Nasquí com neix el peix en el fons de la mar. Ningú em pot llevar allò que Déu em donà, allò que el món va dur, del món ho he perdut. La meva glòria és viure i lliure, com el parlar del cel. No faig niu en aquest sol on hi ha tant de patiment, i ningú em pot seguir quan jo alce el vol. Ja quasi per acabar, tenim amb nosaltres una persona de Sere Manuel que a l'inrevés que les persones que han participat amb nosaltres van anar a viure a un altre lloc i ha tornat. I ella ha estat en Anglaterra, i és una part d'Anglaterra. Anglaterra és una de les nacions europees que formen el Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord. Va ser envaïda pels normands en 1066, ocupant totes les posicions de poder, formant la nova aristocràcia, imposant el seu sistema legal i fiscal. En 1707, amb l'acte de la Unió, es va crear el Regne Unit. Londres és la capital del Regne Unit i de facto d'Anglaterra, i la ciutat més gran d'Europa. Té una població molt diversa, amb moltes cultures i religions, i s'hi parlen més de 300 llengües. I ara, Rafael. Bueno, la majoria de vosaltres no m'entendreu, però vaig a dir-ho en anglès i després la meva neboda ho dirà en valencià. My history is completely different to all the others. Some of you know me. I'm Rafa. I was born in Manuel, in the Abad Street. My circumstances of life with my family, we emigrated to France. The memories of this part of my life are very good. We spent there more than 10 years of my life. I was very happy there because I love painting and I went to a college of art at Nîmes. That's in the Gard, in the south of France. Unfortunately, those days we were called to do the service with the army, like the majority of the Spanish boys. After that, I decided to go away again, but this time was England, in London, to learn English, and before I realized, I spent there more than 20 years of my life. Time enough to know the language, the country, and very good friends. One of my best friends was Richard Jones, writer, poet, and editor for the BBC in Arabic service. Unfortunately, as you know, when more important are people in your life, the most you miss when they are not here anymore. He passed away last year. So this is for you, wherever you are now. And like you say in one of your books, the age of wonder. La meva història és completament diferent de totes les altres. Vaig néixer... Vosaltres ja em coneixeu, soc Rafa. Vaig néixer en este poble, en Manuel, en el carrer Abad. Per circumstàncies de la vida, la meva família tingué que emigrar a França. Els records d'esta part de la meva vida són molt bons, tant és així que allí passaren 10 anys. Jo vaig tenir molta sort perquè, com m'agrada pintar, entré en una escola d'art, en la ciutat de Nîmes, que és on vivim. Per desgràcia, en aquest temps havien de servir a la pàtria, i com la gran majoria dels espanyols tenien que ser namics. Després em vaig decidir anualment una altra vegada, però
directament a Londres. Ania a aprendre l'idioma i com i no vol la cosa passi allí 20 anys de la meva vida. Temps de sobra per a conèixer l'idioma, el país i a un dels meus millors amics, Richard Jones, escriptor, poeta i redactor en cap de la BBC en assumptes àrabs. Per desgràcia, com es diu quan és important per una persona en la teua vida, més sents la seva falta quan no està. Va faltar l'any passat. Això va per prioritzar. Estigues on estigues i com diu el títol d'un dels teus llibres, l'edat fa miracles. Bueno, y como la diversidad es aixina, ¿no? Y la mezcla de culturas fa estas coses, pues ya per acabar de tots, pues hacemos también una familia on se barregen dos cultures absolutamente oposades, ¿no? Com és la nostra i la xinesa. I com ells no saben parlar xinès, han dit, no saben parlar xinès, pues no passa res. Però han preparat una cosa molt xula per a mostrar el que és la Xina, no? La comunicació de la Xina a tots els demés. I llavors han preparat un mural molt xulo en fotos i tot això. Nosaltres sabem dir ni hao, que vol dir hola, i no sabem dir res més, perquè ella tenia 9 mesos i ella tenia un any. Ja. Bueno, hem preparat un mural simplement de la nostra experiència, de quan vam anar allí a Perelles, i que va ser l'experiència més bonica de la nostra vida. I simplement això perquè no puguem dir res més. Bueno, pues, fins així les lectures, agraïm la participació, perquè la veritat que hi ha molta gent que li hem dit lo de participar i, bueno, no sé quantes vegades ha vingut el text, no sé què, les fotos, ha sigut preciós, conèixer els vostres països, les vostres cultures i les vostres llengües. Està gravat en vídeo, espero que en algun moment el podrem pujar a la xarxa i així vos puga veure a tot el món ahí en plena actuació. I ara també la idea és compartir el tema gastronòmic, que sempre dona molta verilla, i allà fora hi ha un xicot de berenar, així que els xiquets és últim.